I us donem la benvinguda i estem encantats. El president dels voluntaris del Museu de Trens més maco del món, el senyor Josep Marín, i una servidora. Bé, comencem. Farem una mica de resum. Aquest ferrocarril, ja sabeu que hi havia diversos promotors que ho van intentar fer, a la línia de Vilanova, perquè la primera es va fer per Vilafranca, i el que ho va aconseguir després de diferents intents va ser en Francesc Gomà el 13 de desembre de 1876. I les locomotores se'n van anar aquí a Paterson, una ciutat de l'estat de New Jersey, adquireix un lot de 9 locomotores que van arribar a l'any 1881, les 6 restants el 1884. Les locomotores American, es diu expressament American perquè és un tipus de locomotora. Igual que dient Mikados o dient Santa Fe, American és un tipus de locomotora. De les 9 locomotores arribades al 81, hi havia 3 American. Li dèiem de roda gran, tal com he anat investigant, doncs veus que els que m'han precedit en estudiar aquestes locomotores, que en saben molt més que jo, doncs diuen les de roda gran, 1735 mil·límetres de diàmetre, i altres American, de roda més petita, 1407 mil·límetres de diàmetre. I de les 6 arribades al 84 hi havia 3 Amèriques de roda gran. A les de roda gran, aquestes American, que els hi van posar el número 1, 2, 3, 4, 5 i 6, tenien els números de fabricació, també tenim els números de com van passar les altres companyies. Les de roda petita tipus American tenien 51, 52, 53, 54. I aquestes totes tenien el rodatge clàssic 2.2.0 i totes portaven fre d'aire comprimit Westinghouse. Una cosa que després aquí li van treure. Aquesta fotografia la coneix quasi tothom a Vilanova i és la Gomà que va arribar el dia 29 de desembre de 1881. Aquesta fotografia té prou bona definició i es veu el número i el nom. Després va passar a Tarragona, Barcelona i França i MZA com la número 33. La següent, la Soler Morell. Era la Soler Morell, la número 2 de les 15 aquestes que vam tenir. Aquest senyor Pau Soler Morell era el president de la companyia. La Víctor Balaguer, aquí veieu aquesta fotografia molt maca de l'estació de Valls. El Víctor Balaguer era diputat a Corts. La locomotora Torrents, aquesta no tenim una fotografia, de la que es veu més bé, sinó que és un gravat que venia al catàleg de la fàbrica Rogers. El senyor Torrents, com sabeu, era el president del Banc de Vilanova i era vicepresident de la companyia del Valls Vilanova Barcelona. Llavors el número 6, la locomotora número 6 era la Samà. La Valls és una altra de les American de roda petita, que, clar, Valls era a l'altre punt de la línia. A més d'aquest bloc de locomotores American, van venir unes altres que es diuen Mogul. A l'any 81 només que va arribar una Mogul, que era de rodatge 130, de roda petita i amb el número 101. Llavors arriben al 84 3 Mogul més, també de roda petita en comparació amb les American, però més gran que aquesta primera que va arribar, la 101. Aquestes locomotores Mogul, tenim la 4 de julio, que és el motiu que us he dit abans, que és la data oficial que es va fer la companyia. Bé, d'aquest grup de locomotores Mogul hi havia també la Reus. Un altre tipus de locomotora que va arribar era aquesta switching o switcher, que és una expressió nord-americana per les maniobres. Llavors, aquesta era la de roda més petita de totes les que va arribar. Amb aquesta acabem el llistat de les 15 locomotores. La primera i més destacada vàlua de la locomotora American és la seva flexibilitat. Els revolts, circulant sobre vies dures i accidentades, movent-se en totes direccions, aquesta manté tant la seva posició sobre els raïls com el seu contacte amb ells, d'una manera sorprenent. Els constructors nord-americans, Baldwin, Norris, Rogers, etc. Hi havia diversos constructors. Tots treballaven amb els, diguéssim, planos originals de l'acadèmia de West Point, però cadascú introduïa les seves millores.
Per exemple, el leading truck, que era el bogi davanter, al principi tenien les rodes tan a prop com podien. Ara no tinc, em sembla, cap fotografia d'aquestes primeres, però les que heu vist del ferrocarril nostre de Valls Vilanova a Barcelona ja eren desenvolupades. Les primeres no, estaven les rodes del bogi davanter molt juntes i fins i tot el pistó anava inclinat. Tot això es va anar millorant, aconseguint. Llavors, aquestes rodes estaven tan a prop com es podien situar i van derivar amb els spread trucks, que eren uns bogis més amples, aquests que ja han vist en les fotografies. Llavors va permetre que els cilindres passessin a ser horitzontals. El 1850 Rogers ja va introduir un bogi davanter amb palanques equalitzadores, ballesta entre les rodes, ja estava fet en ferro forjat, vull dir, ja havien anat fent millores una darrere l'altra. Llavors, per tant, s'imposa la 220 amb el bogi davanter, dues rodes motrius grosses, a l'apartabaques o coacher aquest. Aquestes locomotores amb cilindres exteriors, el cos de la caldera el van utilitzar com xassís de la locomotora, van fer que aquestes locomotores anessin agafant una forma que és la que veiem amb les que hem vist de la Gomà, la Samà, etc. Totes les que hem vist. Unes quantes coses característiques, la xemeneia tipus Diamond. Diamond és diamant i és només per la forma que tenia, no? I recollia espurnes i cendres de la combustió. Llavors, les xemeneies aquestes que va portar a les locomotores del Valls Vilanova a Barcelona eren amb aquestes característiques perquè eren aptes per cremar carbó i fusta. El bastidor estava fet soldat amb barres de foc, el canvi de marxa era una corredera Stephenson, que és com si fos una palanca d'un freno de mà que canviaven el sentit de la marxa actuant sobre els cilindres. I això és un resum de característiques tècniques de les locomotores aquestes del Valls Vilanova a Barcelona. No sabem ben bé com venien pintades perquè no han aconseguit. Per exemple, en aquells temps, si no s'haguessin fet fotografies en color, almenys podrien haver fet un gravat en colors, que això sí que ho podrien haver fet, però igual n'hi ha, però jo no ho he sabut trobar. Crec que això va venir també amb les locomotores del Valls Vilanova a Barcelona. Va ser el nom de les locomotores i el de les companyies amb lletres daurades i després totes les parts metàl·liques que eren de bronze o de llautó les deixaven brillants i polides. Això, tot i les diferents opinions, amb això sí que podem estar segurs que les que van venir aquí anaven amb els bronzos i llautons polits, perquè diferents opinions, que si era més car mantenir o no, hi ha qui diu que no, que era millor portar el Gustavus Weissenborn, aquest famós, que era un enginyer d'aquells temps, ja deia que eren més fàcils de reparar les peces polides, que aguantaven més que les pintades. Bé, doncs, quin servei feien aquestes locomotores Rogers aquí al Valls Vilanova a Barcelona? Doncs, segons informacions que he trobat, diuen que feien de l'ordre de 35 a 50.000 quilòmetres a l'any i amb un mínim de manteniment. Els últims anys, les American, aquestes de roda gran com les de l'oest, les primeres, tipus Gomà, feien servei de rodalies, encara no li deien això llavors, a la línia de Mataró amb els Harlan o amb els Santenís. He posat una sèrie de fotografies més, espero que no us canseu de veure fotografies perquè si no faré molt llarg això. No, ara ja no tinc pràcticament text, quasi tots seran fotos. L'estació de Vilanova, aquí a la postal posa 1930, però és abans perquè les Rogers no van arribar tan tard, però bueno, la postal d'infecció d'aquests anys. Sadurní de Noia, que ja no hi té aquesta estació, l'edifici aquest se'l van carregar, i a darrere encara no hi ha les bodegues Freixenet. Aquesta és Gelida, una foto curiosíssima que m'han cedit a través del Joan Montserrat, i es veu aquí el guardamulles amb el banderí i un nen al seu costat, que igual és el seu fill. La banqueta de la via també feta, pràcticament de terra. Aquesta és a Sant Vicenç de Calders, no hem pogut saber quina màquina és perquè no es veu el número, però també em dóna la impressió que aquesta locomotora està encarada cap a roda. De la manera que hi ha l'andana i els garrofers que es veuen aquí al darrere,
com que jo he viscut bastants anys a Sant Vicenç, em sembla que va a direcció roda. Aquesta és l'estació de França, fent maniobres. Aquesta és la zona del Morrot, on estava l'estació del Valls Vilanova de Barcelona, el port, encara es veuen les muralles de Barcelona aquí, que no les havien enderrocades totes. I aquesta l'estació de Tarragona, amb tots els ferroviaris aquí, aquest home està amb la serra i tot, posat aquí, ben posats per sortir, l'altre amb la setrillera i dalt de la màquina. Això és de la línia de roda a Reus, que en aquell temps ja l'estaven construint per fer els directes cap a Madrid. Llavors això és un viaducte sobre el riu Francolí, hi ha un tren de treballs també a Monarroges, a Puigdelfí. El viaducte sobre el riu Gaià per la Riera. Aquest és el dipòsit de Vilanova, no hem pogut averiguar quina locomotora és, però és una locomotora xulíssima de les primeres, de les de l'1 al 6, però sabem que es van anar desballestant perquè en aquell temps el servei que feien els trens de MZA ja eren trens més potents i més pesats i ja no podien aquestes locomotores fer un servei. I llavors van fer pràcticament maniobres. A Sant Vicenç de Calders hi havia dues zones, la banda mar i banda muntanya, hi havia locomotores d'aquestes fent maniobres, i la roda, aquesta va aguantar fins a l'any 1926 a Vilanova. Per anar acabant, us volia fer recordar com funcionaven aquestes locomotores en aquells temps, que les van considerar uns monstres, els indis americans s'espantaven, però els nostres avantpassats també es van esglaiar i impressionar perquè entre el soroll que feien els pitos, el fum que feien, el soroll